Bon dia a tothom. Jo soc l'Adelaide Baracco, soc italiana i vaig venir aquí ja fa molts anys. Doncs em vaig casar amb un noi català, vaig aprendre català i bé, tot això de la cultura catalana em va sempre agradar moltíssim. I bé, el que em va canviar bastant la vida va ser un interès per la teologia. A mi sempre m'havia interessat, el que passa que no m'havia pogut dedicar, no l'havia pogut estudiar. I per circumstàncies variades, doncs quan tenia uns 40 anys més o menys, doncs vaig poder començar a dedicar-m'hi seriosament. I llavors vaig començar a estudiar i bé, a partir d'aquí doncs vaig començar a canviar de classes i vaig pensar al llarg dels anys també que podia ser una eina molt útil el fet de presentar el que és el pensament teològic d'una manera diferent del que és la manera acadèmica. Ja ho dic d'entrada, és a dir, soc feminista, també he fet moltes lectures de teologia feminista, crec que les dones hem de portar moltíssim al pensament teològic, tant per la nostra sensibilitat, que no és que sigui millor de la dels homes, però és diferent, i també per al rol que ens ha estat negat durant molt de temps a l'Església. Doncs se m'ha presentat l'ocasió d'obrir un grup, conduir un grup de lectura que hem dit grup de lectura espiritual, que està suportat pel projecte Manresa 2022, i em va semblar una ocasió molt interessant perquè realment crec que la dimensió espiritual no és massa present, si més no a nivell visible, en els mitjans, a les tertúlies, a l'atenció mediàtica. I aleshores, obrir un grup d'aquest tipus, bé, vaig pensar que podia ser una ocasió. I efectivament la gent em va respondre bastant. Ara ja és la tercera, diguem així, la tercera temporada. Dir-vos que des del començament el que he volgut fer és presentar diferents tipus de llibres que evidentment tots tracten aquesta dimensió de l'espiritualitat. Doncs d'una manera més o menys explícita. I aleshores vam començar amb la primera lectura que va ser El Profeta, que és un clàssic dels anys 80, jo encara era més joveneta que ara, i ara ja és considerat un clàssic de Gimbrèn, i expressament el vaig voler escollir perquè és una reflexió molt, diguem així, original, en plan de pensaments per part d'un pensador que no és occidental, sinó oriental. Ell era un indi, era de religió, si no m'equivoco, era de religió hindú, però durant tota la seva vida va intentar aquest diàleg amb les ètnies i amb les diferents religions que hi havia allà a la Índia. I realment la gent ho va agrair molt, va haver una participació molt alta i a partir d'aquí van venir altres llibres. Clar, jo soc teòloga, però d'entrada vaig pensar que realment el que podia interessar i ser un estímul per la gent eren lectures que podrien dir més aviat espirituals, més que lectures teològiques. De fet, al llarg de tots els llibres que hem anat llegint, de lectura expressament teològica n'hi ha hagut una, la de la Teresa Forcades, que és un llibre molt curtet que parla sobre la història de la teologia feminista. Totes les altres, lectures molt diferents entre elles, de més o menys dificultat, i al llarg d'aquestes dues temporades ja acabades, realment hi ha hagut una molt bona acceptació per part de la gent. Només en dic algunes, per exemple, una molt, diguem així, molt divertida, entre cometes, va ser la de la prueba del cielo, el viaje de un neurocirujano a la vida después de la vida.
I per tant se parla d'una experiència d'aquelles que es diuen experiències al límit de la mort, al llindar de la mort, i una lectura que es pot agafar de moltes maneres, com a reflexió sobre el que ens espera, com a reflexió sobre el que som, i clar, feta per una persona que era, diguem així, totalment no atea, sinó agnòstica. I llavors ella acaba dient que realment a partir d'aquesta experiència li va canviar la vida. Una altra molt important també, Tagore, l'obra de Tagore, també aquesta, una persona evidentment superconeguda de la cultura oriental. Una altra, que és les que acabem de fer ara, la més recent, és un llibre de la Victoria Sirlock i la Blanca Garí que es titula La mirada interior i que se centra amb l'estudi, amb l'aproximació de tot un moviment que no està gens conegut, i això m'ho ha confirmat la gent que ha participat en aquesta lectura, que és un moviment de la mística femenina, que estem parlant del segle entre el XII i el XV. Molt interessant perquè totes elles dones formulen una imatge de Déu molt diferent de la que surt en els llibres acadèmics, els totxos que jo també, malauradament, d'aquí no vam passar. I un altre molt interessant, aquest ja totalment experiencial i de molta densitat, és el diari de la Etta Hillesum, una noia que va morir als 34 anys, víctima del nazisme. Ella era hebrea i aleshores ella, és molt interessant el seu testimoni perquè ella parteix d'una postura de bastant indiferència enfront de la religió, la seva religió jueva, i a poc, ella és holandesa, viu als anys 42 i 43 tota la invasió els nazis a Holanda i després decideix conscientment, s'aproxima a la Bíblia a través de l'ajuda d'un psicòleg de la qual es fa molt amiga, s'aproxima a la Bíblia i a partir d'aquí fa una opció conscient per estar a prop del seu poble, fins que va a un camp de concentració que era el camp de derivació dels jueus holandesos fins a Auschwitz i acaba a Auschwitz, evidentment mort a les cambres de gas. Per tant, una experiència que ella fa a dins d'aquest camp d'extermini. Hi ha unes pàgines que són d'una lluminositat tremenda. Es parla d'una experiència de Déu enmig de l'horror més profund que ha passat la nostra cultura europea. I per tant em va semblar també interessant proposar-lo per fer tota aquesta reflexió d'una possible experiència, si no volem dir de Déu, d'una experiència més enllà que supera la nostra dimensió finita i que ens fa connectar amb alguna cosa que està més enllà de nosaltres. Bé, fins aquí jo deixaria la presentació del club i esperant que tothom que tingui aquesta veueta interior que no el deixa tranquil, perquè evidentment és una veueta que pot ser també molt molesta, doncs que s'apunti, que vingui a veure i a veure si li va bé.